sessions sobre temes com ara l'ensenyament i aprenentatge del català en línia. Això ho vam fer l'any 2020, quan tot just estrenàvem la docència totalment virtual i apreníem a fer aquesta docència. També doncs, l'Èric Viladrí, que ens va fer una sessió sobre creació de contingut multimèdia, interactius i multiplataforma XIMP per l'ensenyament de català com a llengua addicional. L'Albert Vilagrassa, que és aquí, també en vam fer una sessió sobre l'ús i explotació de la versió digital interactiva del mètode d'aprenentatge de català a punt. O, per exemple, darrerament, doncs, la Anna Joan Casademont ens ha presentat, doncs, ens va fer una presentació sobre la seva recerca que tracta doncs, els exàmens d'Ensorra Mollull com a corpus de recerca. Avui ens acompanyen la Marilisa Virelo, en Llorenç Comajoan, l'Elga Cremades, en Francesc Torres de Marit, la Maria Mar Vendrell, la Maria Teresa Sanz, l'Albert Vilagrassa, la Joana Álvarez, la Laura Estors i la Montserrat Pérez, gràcies per ser-hi, que participaran en la taula rodona l'ensenyament del català com a llengua addicional a adults, taula rodona que ens servirà per presentar el monogràfic del Journal of Innovation and Research in Plurilingual and Pluricultural Education, centrat en aquesta temàtica. I també, sobretot, per prendre consciència de la importància de bastir ponts entre la recerca i la pràctica docent del català com a llengua addicional a adults. Tot seguit, la Marisa Virelo, doctora en Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona i professora del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat Autònoma de Barcelona i autora de l'editorial i coautora de dos articles del monogràfic, ens en farà una presentació més detallada. Marilisa, quan vulguis. Moltes gràcies, Ignasi, per aquesta introducció i aquesta presentació. Jo ara entraré a presentar una miqueta més en detall aquest monogràfic, però explicant les que van ser les intencions i els objectius de reunir aquest conjunt de recerques i d'experiències a l'aula en l'ensenyament del català com a llengua addicional a les persones adultes. I després passaré la paraula als autors que són aquí en aquesta taula perquè vagin presentant els propis articles. El que ens preocupa a tots els que som aquí en aquesta taula és justament, com deia l'Ignasi ara, veiem com aquesta necessitat de crear ponts entre la recerca i l'aula, crear uns vincles, tant, diguem, des de la recerca cap a l'aula, però també aquesta mirada de l'aula que busca també, no?, aquesta relació. I era, diguem, aquesta inquietud que ens ha posat en comú, que hem posat en comú i que ens ha portat, doncs, a la redacció de les diferents contribucions i la publicació d'aquest monogràfic. Potser sé que l'Ignasi us va, o en tot cas l'Institut, a través de l'Institut Ramon Llull, vau rebre l'enllaç del monogràfic que aquí presentem i potser, si l'heu fullejat, haureu llegit els objectius d'aquest monogràfic, que eren justament crear punts de connexió entre docents, formadors i investigadors en l'adquisició i la didàctica de les llengües i fer-ho, crear, diguem, aquests punts de connexió aportant evidències sobre l'adquisició de la llengua i experiències didàctiques en l'àmbit de l'ensenyament del català com a llengua addicional per a les persones adultes. L'article conté sis articles, l'article, perdoneu, el monogràfic conté sis articles en què els autors aborden la complexitat i la riquesa de l'ensenyament del català a les persones adultes des de diferents. El primer article, i així diré una mica l'ordre de les presentacions, és l'article del Llorenç Comajoan, que se situa justament en aquesta relació que existeix entre la recerca i la pràctica a l'aula i aporta la visió dels docents. El segon és un estudi que, en canvi, analitza les característiques de la interllengua de dos grups d'alumnes que tenen com a L1 l'anglès i el txec i que ens presentarà l'Elga Cremades.
El tercer, en canvi, se situa en un món fascinant, en un àmbit fascinant i alhora difícil de treballar a l'aula, com és la fonètica, i seran el Francesc Torres i la Maria del Mar Vendrell, que presentaran la seva recerca. El quart és un treball que vam escriure a quatre mans, la Teresa Sanz i jo mateixa, sobre la retroacció correctiva escrita, amb un grup d'alumnes, que són els alumnes poc escolaritzats i en un context concret, que és el context penitenciari. I pel que fa a les experiències didàctiques, l'Albert i la Gràcia i jo hem presentat una experiència d'ensenyament amb l'enfocament per tasques i la Joana Álvarez, la Laura Estors i la Montserrat Pérez, que avui és aquí, es disculpa, però per motius laborals no podia ser amb nosaltres, aborden diferents aspectes que s'han de tenir en compte, que s'han de tenir presents a l'hora d'entrar a l'aula. Les seves presentacions no seran tant la presentació dels treballs, perquè potser vosaltres els heu fullejat, els heu llegit, sinó que respondran a dues preguntes concretes. Pel que fa als resultats que aporten, diguem, evidències de la recerca, serà quina és la implicació didàctica que té aquesta recerca o les seves recerques en la pràctica docent, i pel que fa al cas de les experiències didàctiques, en canvi, és veure com aquestes experiències es poden traslladar, es poden transferir a experiències d'aules, a altres contextos i pràctiques docents. Bé, jo ja deixaria la paraula als autors i només us vull recordar que al final de les presentacions hi ha un espai de torn obert de paraula, però vosaltres podeu anar com escrivint les vostres preguntes a l'apartat, a la secció de preguntes i respostes, i jo mateixa aniré doncs, al final llegint aquestes preguntes de manera que els companys puguin respondre-les. Bé, passo la paraula al Llorenç com a Joan perquè pugui començar aquesta ronda de presentacions. I moltes gràcies per ser aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Volia saludar a tothom que ens acompanya, alguns coneguts, altres que no, encara, espero. I abans de res, volia donar les gràcies tant a la Marilisa Virela per haver tingut aquesta fantàstica idea de plegar en un volum doncs, tant experiències didàctiques com a temes de recerca, sempre al voltant del català com a llengua addicional, cosa que no és fàcil. D'acord? Per tant, hi estic molt agraït a la Marilisa i també, evidentment, agraït a les persones de l'Institut Ramon Llull que han organitzat aquest acte, perquè això doncs, contribueix, certament, com deia la Marilisa, a crear aquests ponts entre recerca i pràctiques a l'aula. Precisament, l'article amb el qual jo participo en aquest monogràfic té a veure amb aquest tema d'una manera molt, molt, molt explícita. El títol és La recerca en aprenentatge de llengües i les percepcions sobre les pràctiques didàctiques a l'aula. El cas de l'ensenyament dels passats en català com a llengua addicional, alguns de vosaltres ja sabeu que jo tinc especial mania i predilecció pel tema dels passats, i en aquest cas no és gratuït que em centrés en el tema dels passats, perquè segurament que molts de vosaltres llegint manuals de didàctica o de adquisició segons les llengües, us heu adonat que hi solen haver-hi molts comentaris entre la desconnexió entre recerca d'una banda i pràctica en didàctica a l'altra, però sovint aquests comentaris estan molt són molt generals, no? Sempre es diu hem de tendir més ponts, hauríem d'informar-nos millor, és veritat o no és veritat que els docents també fan recerca, però jo en aquest cas em volia centrar en particular en el cas dels temps del passat, perquè em semblava que abordar aquest tema en lloc d'una manera tan general, abordar-lo de manera concreta, que és quan tu ensenyes això, els temps del passat en català com a llengua addicional, tu creus que has tingut alguna influència de la recerca? I aquesta diríem que és la pregunta. Si he de contestar la pregunta que ens formulava la Marilisa, que és quina implicació didàctica té la meva recerca en la pràctica docent, jo diria que la implicació que té, en el meu cas, aquest article, és adonar-nos que tenim un cabal molt gran de resultats al voltant de la recerca en adquisició i aprenentatge de llengües estrangeres o llengües addicionals
en concret, pel que fa al temps del passat, hi ha moltíssima recerca, d'acord? I que, si coneixem aquesta recerca, la podem aprofitar per també fer intervencions didàctiques. No és una tasca fàcil, d'acord? Però sí que avui en dia tenim, doncs, una recerca bastant clara sobre aquest tema en particular, altres potser no és el cas. En l'article intento fer un repàs i demostrar això que acabo de dir, no? Com des de diferents disciplines, històricament i de manera diferent, segons els àmbits geogràfics, doncs hi ha hagut aquest interès per estudiar la relació entre la recerca, o a vegades se'n diu teoria, a mi m'agrada més parlar de la relació entre recerca i estudis que proporcionen evidència sobre com les persones aprenen i els docents també ensenyen, i com ensenyem les llengües, d'acord? A la introducció de l'article, o a la primera part de l'article, jo faig un repàs de les diferents disciplines involucrades. Són disciplines que han evolucionat molt. Tradicionalment, en el món, diríem, catalanoparlant, als anys, diguem-ne, meitats del segle passat o fins al final, els interessos al voltant de la recerca en adquisició de llengües o del català en particular, estava molt centrada en la filologia, però de mica en mica doncs, van ser altres disciplines les que es van centrar a estudiar els processos d'adquisició, com per exemple la lingüística aplicada, l'adquisició de segones llengües i més recentment el que s'ha anomenat ISLA o Instructed Second Language Acquisition, és a dir, l'adquisició de segones llengües instruïda, feta a l'aula. Llavors, en l'article jo faig un debat sobre aquestes diferents disciplines, d'acord? Ara aquí no hi entrarem, però potser en el torn de preguntes en podem parlar. També faig un repàs a molts dels estudis que s'han centrat en aquesta relació, diguem-ne, entre recerca i pràctica, i mostrava com a grans trets hi ha hagut tres grans posicions al voltant d'això. Primer, hi ha hagut els investigadors que han dit que la recerca té molt poc a portar pel que fa al que passa dins d'una aula. Doncs aquesta és una posició molt freqüent encara avui dia, és a dir, les aules són un món a part, la recerca sovint és molt controlada, sobretot la de laboratori, per tant, no té res a veure una amb l'altra i, per tant, hi pot informar molt poc. La segona posició és una miqueta contrària, diu que sí, la recerca pot informar, però no determinar el que passa a l'aula i es dona doncs, tres grans exemples de com pot informar i beneficiar, podríem dir, la recerca. Per una banda, la recerca, els resultats de la recerca sovint ens ajuden a tenir unes expectatives realistes del que pot passar en l'aprenentatge. D'acord? Això és molt útil i jo crec que és molt important. La segona és que també donen més autonomia als docents, és a dir, els docents que llegeixen recerca poden decidir coses, no? I potser poden decidir coses en contra del que se'ls imposa. I en tercer lloc, cada vegada més, des de la banda dels investigadors, se'ns obliga que hi hagi una rellevància perquè hi ha d'haver un impacte en la nostra recerca. La tercera posició és una posició més, diríem, crítica, que jo en dic de reconceptualització de la relació entre recerca i pràctica, que se centra molt en les relacions de poder entre els docents, d'una banda, els investigadors, uns a les universitats, a vegades amb més prestigi que altres, que són a institucions, potser amb unes desigualtats més evidents. Per tant, des d'aquesta posició, cal reconèixer aquestes diferències de poder i d'accés, sobretot, i cal relacionar això amb també la manera com s'ensenya. Dit això, us volia fer 5 cèntims dels resultats d'un petit estudi qüestionari que vaig fer, en què jo volia esbrinar o trobar les respostes a dues preguntes de recerca concretes. La primera és: els docents de català com a llengua addicional pensen que la recerca en l'ensenyament aprenentatge de llengües ha influït en la seva pràctica a l'aula? I en concret, quines justificacions donen els docents a l'hora de justificar les seves respostes sobre la relació entre la recerca i la pràctica en l'ensenyament del català com a llengua addicional a persones adultes? Per fer això, vaig enviar un qüestionari que em sembla que alguns de vosaltres hi vau participar, amb l'ajuda de l'Institut Ramon Llull, l'Ignasi en concret, també del Consorci per la Normalització Lingüística, la Carme Bové, i Serveis Lingüístics i altres persones. I al final, doncs, van contestar
Aquesta enquesta, si no vaig errat, ara no me'n recordo, 76 docents, em sembla, ara m'ho havia apuntat, 76 docents aproximadament de català com a llengua addicional, 51% eren a territoris de llengua catalana i 27% eren a l'exterior, com molts de la xarxa Llull. Això són dades de l'any 2016, per tant, ara ja fa uns anys que s'han recollit, i sí, confirmo que són 76 docents. El primer resultat és que el 50% dels docents van dir que sí, que la recerca els havia influït a l'hora d'ensenyar els temps del passat en català, d'acord? 33% van dir que no, i després hi havia com altres opcions de, que no acabaven de dir el que passava, però el 50% van dir que sí, 33% van dir que no. Ara bé, si ens fixem en, les, en el que van escriure aquests docents, perquè jo els demanava justifica la teva resposta, no? Sobretot els que havien dit que sí, ens adonem doncs, que hi ha 6 grans temes que treuen, que els docents relacionen amb el tema que era això que us comentava, no? Doncs la relació entre la recerca. No m'hi extendré gaire perquè l'article s'explica. El primer tema, i era el més freqüent, és la formació en general. És a dir, els docents, quan contesten aquesta pregunta, t'ha influït la recerca, realment no contesten la pregunta ben bé, sinó que es refereixen o les viatgen bastant cap a la formació en general que han rebut i en concret al voltant de l'enfocament comunicatiu. Per tant, alguns entenen recerca com enfocament comunicatiu i altres temes molt més metodològics que no pas a recerca en si mateixa. El segon tema és que sí que apareixen aspectes de bibliografia. Hi ha persones que contesten sí, sí, a mi m'ha influït i en concret donen evidències de bibliografia. El que és interessant o problemàtic és que aquesta bibliografia sovint és sobre l'ensenyament del castellà com a llengua estrangera, l'anglès i en menor grau el francès i gairebé mai sobre el català. En tercer lloc, se centren també en justificacions que tenen a veure amb la metodologia d'ensenyament, en la manera com ells ensenyen, d'acord? Per tant, de nou, no acaben de contestar ben bé la pregunta, sinó que fan referència a com ells ho han anat fent. En quart lloc, parlen de la relació explícita de recerca i pràctica i aquí, de nou, parlen molt de la formació que han rebut, però aquesta formació sovint es relaciona amb el castellà i amb l'anglès, i molt poc amb el català. En cinquè lloc, es parla molt de les experiències personals. Es pot observar que els docents valoren més la seva experiència personal i la seva evolució personal i també els seus alumnes que no pas la recerca en general. I finalment, hi ha apel·lacions a la manca de relació entre recerca i pràctica en l'ensenyament de llengües. És a dir, quan se'ls demana que justifiquin el que ells creuen sobre aquesta relació, diuen és que jo no n'hi veig gaire o almenys a mi no m'han format gaire amb això. Ja per acabar, al final de l'article, jo intento proporcionar doncs, 3 maneres, que no són gaire originals, em temo, al voltant de com podríem reforçar aquests lligams entre recerca i pràctica. El primer és adonar-nos que avui en dia hi ha un relleu generacional. Aquí hi ha cares que són joves, més joves que jo, i sé que els assistents hi ha gent bastant jove, d'acord? Per tant, hi ha un relleu generacional interessant i important que es veu reflectida també en revistes, noves agrupacions, estic pensant en joves filòlegs, estic pensant en cercle, estic pensant en altres grups, d'acord? Per tant, això serà bo que en aquest relleu generacional hi hagi difusió de la relació entre recerca i també pràctica. En segon, jo crec que seria bo reforçar en la formació que es dona als futurs docents de català com a llengua addicional en aquesta relació entre recerca i pràctica i fer-los veure que no és que no hi hagi recerca en didàctica de la llengua, és que no n'hi ha, sobretot, de didàctica de la llengua en català com a llengua addicional per a persones adultes. Aquí sí que n'hi ha poca, però en general, de recerca en didàctica i adquisició de llengües per part de persones adultes, n'hi ha un fotimer i que nosaltres podem aprofitar. I en tercer lloc, jo crec que una manera també de vestir aquests ponts seria integrar molt més la recerca en català en llengua addicional en grups de recerca ja existents a les universitats de territoris de llengua catalana, on hi ha molts grups de recerca que estudien llengües addicionals per a persones adultes, sobretot estrangeres, en l'anglès, per exemple, a la universitat, però també molts grups de recerca que s'han centrat en l'adquisició i aprenentatge de llengües
per part de poblacions més joves, no? Si pensant en educació obligatòria, infantil, primària i també secundària. Això és tot, és una mica el contingut de l'article i us convido en els moments de discussió doncs, a debatre una miqueta. Gràcies. Moltes gràcies, Llorenç, i ara passo la paraula a l'Helga. Hola, moltes gràcies també per convidar-me aquí a parlar del meu treball, que se centrava sobretot, o sigui, d'una banda, diríem, en l'anàlisi d'errors i la interllengua, i de l'altra, diríem, en els estudis de corpus, però em centraré sobretot en la qüestió d'anàlisi d'errors i interllengua, no? La pregunta sobre quines implicacions didàctiques té és bastant, potser en aquest cas, bastant directa, no? Diríem que l'anàlisi d'errors el que busca és estudiar i analitzar els errors dels aprenents, dels alumnes d'una llengua addicional per descobrir sobretot quines causes tenen aquests errors i conèixer les estratègies que utilitzen els aprenents en el procés d'aprenentatge, no? Llavors, en aquest cas o en general, es basa l'anàlisi d'errors en produccions reals i consisteix, d'una banda, a identificar els errors en el seu context, de l'altra, classificar i descriure els errors, a buscar l'origen dels errors amb els mecanismes i estratègies psicolingüístiques i fonts possibles de cada error, entre els quals hi pot haver la interferència de la llengua primera com una estratègia més, no única, i després també per avaluar la gravetat de l'error i buscar algun possible tractament. No, no s'entén, quan parlo d'anàlisi d'errors, no cal entendre, o no s'ha d'entendre, de fet, l'error com un fenomen negatiu, sinó al contrari, no? Com un signe positiu que s'està produint un procés d'aprenentatge i que a més permet veure tant el professorat com l'alumnat en quin punt es troba del procés d'aprenentatge i quines estratègies s'estan duent a terme. Llavors, quines aplicacions didàctiques pot tenir això? Doncs, d'una banda, els professors, per exemple, si tenen en compte aquestes anàlisis d'errors, poden establir una jerarquia de dificultats i determinar quines són les prioritats de l'ensenyament, no? De manera que poden crear materials més útils i significatius pels seus alumnats en concret, no? I després també pot oferir eines al professorat per avaluar adequadament els alumnes en cada nivell. Llavors, per tant, amb estudis com el que hi ha en aquesta, com el meu estudi en aquest monogràfic, el que podem fer és, d'una banda, interpretar millor els errors, ampliar el nombre de possibles causes de l'error, que, com he dit, s'ha d'interpretar com una cosa positiva i necessària en el procés d'aprenentatge, i oferir pistes al professorat a l'hora de crear materials útils i adequats o fins i tot a l'hora de seleccionar millor els materials que convenen més dels diferents llibres que tenen o dels diferents productes de la didacteca de cercle que poden trobar, diríem. I també, també dona pistes al professorat per crear proves d'avaluació, exàmens o fins i tot rúbriques apropiades per l'alumne, per l'alumnat que té, no? Perquè coneix millor en quin moment de l'aprenentatge es troben. En concret, en aquest article el que fèiem era una primera aproximació als errors que comet l'alumnat serbi, no txec, per una qüestió de disponibilitat de textos, era serbi, i anglòfon quan aprèn català com a llengua addicional. Això potser la Maritisa s'ha confós perquè jo vaig treballar a la República Txeca, no? Però precisament el que faig és treballar a partir del corpus dels exàmens de l'Institut Ramon Llull, llavors tinc accés a moltes altres llengües primeres. Bé, doncs això, era l'alumnat serbi i l'anglòfon quan aprèn català com a llengua addicional i se centrava en la producció escrita d'aprenents de nivell B1 de l'àmbit universitari de l'exterior del domini lingüístic, no? Llavors es va observar que els dos tipus d'errors més freqüents en aquests textos dels aprenents de català com a llengua addicional eren els ortogràfics, els àmbits ortogràfics en el cas de l'alumnat anglòfon i el morfosintàctic en el cas de l'alumnat serbi. Llavors, en relació amb l'ortografia, sembla que sí que és un àmbit en què les convencions de les llengües primeres o d'altres llengües segones que coneixen els aprenents poden ser un factor que influeix a l'hora d'explicar els errors més freqüents, no? Llavors, en aquest sentit, potser si amb estudis més amplis, no? Perquè el meu era relativament limitat, es confirma aquesta observació, podria ser interessant que el professorat de català com a llengua addicional
tingui en compte la primera llengua dels alumnes a l'hora de treballar doncs, les qüestions ortogràfiques a l'aula o de fer-hi èmfasi, no? A l'hora de crear materials. I també obre una nova, obre una porta a veure si, a investigar si aquests errors també ortogràfics tenen a veure o també poden arribar a ser paral·lels a qüestions fonètico-fonològiques, no? que potser també caldria prendre en consideració. D'altra banda, pel que fa a la morfosintaxi, en canvi, es va observar que la situació és lleugerament diferent, no? Perquè sí que es va constatar que hi ha diferències entre alumnes de procedents de les dues L1, en aquest cas estudiades, però també es van observar moltes similituds, no? Per tant, tot i que doncs, hi havia autors com ara Gràcia o Gràcia Mayans el 2009 o Rodríguez, que el 2020 deien que en l'àmbit morfosintàctic es podia observar una gran influència de la llengua primera, sembla que aquest només és un dels factors que cal tenir en compte i que en realitat hi ha processos de desenvolupament de la interllengua que depenen d'altres qüestions i que són comuns a tots els aprenents, que de fet és una observació que ja feien Llorenç com a Joan, que ara ha parlat en un article, no en aquest article del 2021, diríem, sinó en un article del 2015 relacionat amb l'adquisició dels temps verbals. No? Per tant, en aquest cas sí que podria ser que trobar materials, diríem, més genèrics que tinguin en compte els processos, la recerca, com deia ara el Llorenç, no? Dels processos d'adquisició del català com a llengua addicional, doncs, pot ser una bona alternativa. Llavors, doncs, la implicació didàctica que té, doncs, sobretot a estudis com el meu, és a l'hora de crear o seleccionar materials didàctics i d'avaluar els alumnes. Bé, doncs, aquí deixo la meva intervenció i si teniu preguntes, doncs, a l'hora de la discussió ja en parlarem. Molt bé. Gràcies, Helga. Com bona analista d'errors, has entès perfectament la causa de la meva confusió. Jo estava pensant i ho volia dir, però he pensat, calla, però molt bé. Ara passo la paraula al Francesc i la Maria del Mar. Bé, bon vespre. Parlaré jo perquè hem fet un petit sorteig abans de començar i m'ha tocat a mi. Per tant, he assumit el paper de portaveu dels dos. M'afegesca l'agraïment que ja han fet en Llorenç i Nelga per la idea del monogràfic, que és una pensada fantàstica i necessària, i també per haver organitzat aquest esdeveniment. Ens fa molta il·lusió poder ser aquí. Bé, per tant, l'article que vàrem escriure, en Xico i jo, vàrem explorar la contribució que poden fer els universals lingüístics i la noció del marcatge tipològic, després parlaré una miqueta què vol dir això, a l'ensenyament i l'aprenentatge de dos aspectes concrets de la fonologia del català, que són el sistema vocàlic i el to i l'entonació. De fet, el sistema vocàlic ja s'havia tractat en dos treballs anteriors d'investigadors de la Universitat de Girona i a partir del mateix enfocament que nosaltres hem seguit, però que sapiguem, encara no hi havia cap treball que hagués abordat la qüestió del to i de l'entonació a partir d'aquest enfocament, d'acord? A partir de l'enfocament contrastiu sí que ja hi havia molts materials en aquest sentit. Bé, doncs, l'hipòtesi aquesta del marcatge tipològic, proposada per un lingüista que es diu Fred Ekman a final dels anys 70, parteix de la idea que les diferències entre la llengua inicial i la llengua meta dels aprenents són necessàries, però no són suficients per poder explicar la dificultat a la qual s'enfronta, no?, l'aprenent a l'hora d'adquirir diferents trets o estructures. D'aquesta manera, per tant, per mesurar el grau de dificultat en l'adquisició d'això, d'aquestes estructures, d'aquests trets, cal recórrer, diu ell, a la noció de marcatge tipològic. Segons aquesta noció, aquesta hipòtesi, els trets que siguin diferents entre la llengua inicial de l'aprenent i la llengua meta són necessaris, d'acord? Però també és important la idea de marcatge, en el sentit que aquells trets que siguin menys freqüents en les llengües del món seran els que en general plantejaran més dificultat a l'aprenent. Per tant, en aquest sentit, mitjançant l'anàlisi que han fet de comparacions del sistema vocàlic del català, la gramàtica entonativa del català i els sistemes vocàlics i la gramàtica entonativa, les llengües dels nouvinguts més parlades tant a Catalunya com a les Illes Balears, han pogut esbrinar que el català se situa en un nivell de complexitat mitjana, des del punt de vista tipològic, en relació a totes aquestes llengües.
Les àrees de dificultat hem vist que sobretot tenen a veure amb el contrast entre les vocals mitjanes tancades, E-O, i les obertes, E-O, la producció de la vocal neutra i la presència lleugerament majoritària d'accents tonals de tipus alt o de tipus ascendent, d'entonacions que pugen, podríem dir. I també d'interrogatives absolutes amb entonació descendent. De fet, aquest és un tret prou marcat en les llengües, diríem, potser més estudiades, no? L'anglès, les llengües germàniques, però si ho comparem, per exemple, les llengües de la Mediterrània, és prou habitual tenir interrogatives de tipus descendent. A nivell didàctic, per tant, aquests resultats tenen dues implicacions. La primera té a veure amb l'ordre natural d'adquisició de determinades estructures i pot aplicar-se, sobretot, al disseny de programacions o de material didàctic en què es pretenguin introduir les diferents estructures en ordre de complexitat creixent, és a dir, des del més fàcil al més difícil, no? O al més complex. I la segona implicació té a veure amb la direcció de la generalització lingüística en l'aprenentatge de les estructures. Ara ho explicaré què vol dir això. Per tant, segons aquestes implicacions, centrant-nos en la primera, en el disseny de programacions o de material didàctic, primer s'haurien d'introduir les vocals mitjanes tancades, d'acord? Perquè serien les més senzilles, perquè són les més habituals, les menys marcades, i després les obertes. La vocal neutra s'hauria de presentar en posterioritat a altres segments vocàlics i, finalment, primer caldria introduir les interrogatives de tipus ascendent, perquè són, diríem, les més habituals a les llengües del món, i ja després les de tipus descendent. Pel que fa a la generalització lingüística a l'aprenentatge de les estructures, només caldria ensenyar, aquesta és la proposta que fa el model, explícitament el context d'aparició de les estructures més marcades. Per exemple, les mitjanes obertes, la vocal neutra i les interrogatives de tipus descendent. Només caldria presentar, diríem, la variant marcada, no?, de les parelles, perquè després l'aprenent serà capaç de generalitzar l'equivalent no marcat en la resta de contextos. Poso un exemple. Si a l'aprenent li ensenyam, per exemple, que les interrogatives amb què s'han de pronunciar amb entonació descendent, de manera explícita, ja no caldrà que diguem que la resta d'interrogatives han de ser ascendents, perquè ell ja podrà fer la generalització a la resta de contextos. I el mateix s'aplica, per exemple, les vocals mitjanes obertes o amb la vocal neutra. La importància de la contribució que poden fer els universals lingüístics i la noció del marcatge tipològic en l'ensenyament del català, pensam que rau sobretot en el fet que és una aplicació vàlida per als parlants de qualsevol llengua d'origen. No? I pensam que això és interessant, no? Perquè d'alguna manera és respectuós en la diversitat lingüística dels aprenents. No? Fins aleshores, sobretot, s'havien fet enfocaments més de tipus contrastiu, per exemple, aprenents de català que tenen l'anglès o tenen l'alemany o tenen l'espanyol com a llengües inicials, i pensam que seria interessant explorar aquesta via dels universals lingüístics i de l'hipòtesi del marcatge tipològic per crear nous materials que tinguin en compte aquesta vessant, diríem, una miqueta més oberta i pensant en parlants de qualsevol llengua com a llengua inicial. I això és tot. Si després al final hi ha preguntes o qüestions que no hagin quedat clares, estem a la vostra disposició. Moltes gràcies, Maria del Mar i Francesc, també. I ara deixaré la paraula a la Teresa Sanz. Bona tarda. Jo m'uneixo als agraïments als meus companys i companyes que han intervingut anteriorment. Bé, jo us presento una recerca que vam fer en un centre de formació d'adults en seu penitenciària, concretament en el curs de formació instrumental 2, on el perfil de l'alumnat són joves d'origen marroquí d'entre 18 i 24 anys. A partir d'aquí, quines implicacions didàctiques ha tingut aquesta recerca? Doncs, tenint en compte que la recerca ha tingut per objectiu indagar sobre la retracció correctiva oral amb alumnes poc escolaritzats, les implicacions metodològiques en aquest cas van dirigides, doncs, a tots els docents de formació instrumental de centres de formació d'adults i també a docents de llengües que, en general, no, treballen amb alumnes poc escolaritzats i poc alfabetitzats.
Aquesta recerca es va fer durant unes classes de llengua catalana, per tant, bueno, es van enregistrar unes sessions d'un curs de català per a alumnes amb aquestes característiques. El feedback correctiu oral ha de permetre, d'alguna manera, als docents reflexionar sobre quin tipus de retroacció correctiva oral utilitzen a les aules i utilitzen amb aquest tipus d'alumnat, i també despertar l'interès sobre el feedback correctiu oral i des de quin punt de vista, no, els alumnes són capaços de reconèixer l'error que produeixen quan perceben aquesta retroacció correctiva oral i fins a quin punt són capaços, no, de reparar-lo amb aquest feedback que ells reben. En relació als resultats de la recerca que es van obtenir, vam veure que la majoria de retroacció correctiva oral que utilitza la docent són les reformulacions, que a diferència del que passa en contextos amb alumnes alfabetitzats, són efectives en el sentit que produeixen una reparació per part de l'alumnat. El que hauríem de veure, que això no ho hem pogut encara indagar, és si aquesta reparació que fa l'alumnat és només una repetició del feedback que fa la docent o si realment hi ha una comprensió de l'error i, per tant, el repara. En aquest cas, quan parlem de reparació, ens referim a que l'alumne torna a produir, o sigui, repara l'error en el sentit que produeix de manera correcta l'error que havia fet. També s'aprecia un ús molt freqüent de la traducció com a tipus de retroacció correctiva oral, i això és degut a que la llengua compartida entre l'alumnat i la docent i també en el context en el que ells es mouen és el castellà. Per tant, hi ha moltes traduccions català-castellà. Aquest tipus de retroacció correctiva oral no és gaire efectiu en el sentit que no porta els alumnes a incorporar la correcció de la docent durant les seves respostes. Les incitacions, en canvi, ens referim a la pista metalingüística, la petició d'aclariment, la licitació i la repetició, encara que són poc emprades per la docent, perquè utilitza més traduccions i més reformulacions, apunten a un major percentatge de reparació. I això està una mica en la línia, no, amb altres estudis que s'han realitzat, amb estudiants universitaris, això sí, de diferents llengües, però que recolzen aquest resultat. Bé, també una mica reflexionar, no, sobre que els docents, a partir de reflexionar sobre la retroacció correctiva oral, han d'adonar-se que davant d'un error potser s'hauria d'insistir més en altres estratègies que no pas la reformulació o la traducció, com poden ser la licitació i la correcció explícita i també la pista metalingüística, que sembla que ajuden a l'alumnat a detectar que hi ha un problema i també l'acompanyen cap a aquesta autocorrecció. Aquests serien una mica els resultats de la nostra recerca, i això en relació a les implicacions didàctiques, a les implicacions pedagògiques, doncs serien aquestes, no? Permetre als docents reflexionar sobre el tipus de correcció oral que utilitzen a les aules amb aquest perfil d'alumnat i despertar interès per conèixer, doncs, quin feedback correctiu oral permet a l'alumne reconèixer l'error i, sobretot, reparar-lo en el sentit de que és conscient de quin és l'error, per què ha causat l'error i quina és la reparació correcta. Molt bé, moltes gràcies, Teresa. I ara passem a les experiències didàctiques i deixo la paraula a l'Albert Vilagrassa. Epa. Hola, moltes gràcies. Bé, com tots heu dit, enhorabona, Marilisa, per tenir aquesta bona pensada de fer aquest monogràfic, que sé que feia molt temps que hi anaves de darrere. I bé, l'Institut Ramon Llull per organitzar aquesta trobada on puguem explicar aquestes recerques. Bé, com us ha dit la Marilisa, la recerca que vam fer amb ella ens va moure bàsicament perquè sabíem que passava a classe quan treballàvem amb unitats didàctiques amb un enfocament per tasques,
sabíem que passàvem com a professors o per haver observat les classes, però no teníem cap constància de fer una recerca objectiva i amb una anàlisi per dir anem què passa, aviam quins són els resultats. Aquest doncs, va ser una mica el neguit que ens va dur a fer aquesta recerca dintre d'aquest marc d'innovació docent i que tenia dos objectius, bàsicament. Un que era descriure les fases de la unitat didàctica i la tipologia d'activitats que s'inclouen en cada fase de la unitat didàctica, veure quines eren les activitats que fèiem en cada moment d'aquesta seqüència didàctica i també veure, sobretot, que una cosa que ens interessava molt, el tipus d'interacció que el treball per tasques podia generar. Teníem una intuïció, però no ho havíem tastat, no havíem valorat. Per tant, l'anàlisi que presentem a l'estudi per assolir aquests objectius ofereix exemples d'activitats per un costat de les diverses fases d'una unitat i també s'analitzen els fragments de converses que generaven les activitats, que creiem que poden ser molt útils per a la pràctica docent, perquè pot veure, o sigui, tothom pot veure amb exemples d'activitats i amb exemples de producció oral, sobretot, i escrites, que passava en aquesta seqüència didàctica. A més, vam observar altres beneficis, diguem-ho així, del treball per tasques que pot tenir en un aprenentatge per això del català, en concret en un aprenentatge d'adults, perquè vam fer l'enregistrament a un grup d'alumnes de català adults, i creiem que pot ser d'una manera, o sigui, pot orientar a la feina dels professors a l'hora que, en el cas que vulguin, que segueixin un enfocament per tasques. La nostra pràctica, tot i que es basava, com us dic, en els resultats d'un grup d'alumnes adults de català aquí a les Balears, creiem que pot ser molt aplicable o es pot traspassar molt fàcilment a la realitat, per exemple, en altres contextos o com en el cas dels lectorats, dels alumnes d'universitaris, perquè per un costat sí que no estudiaven en un context catalanoparlant, en territoris catalanoparlants, i la majoria no eren universitaris, que són els dos aspectes que potser podríem diferenciar de la realitat dels alumnes de l'Institut Ramon Llull. Però també vam analitzar després, a posteriori, els pros i els contres d'uns casos i dels altres i crec que la balança queda bastant igualada perquè, bé, penseu que són alumnes, eren alumnes que estudiaven català a les Balears després d'haver viscut aquí 30 anys. Per tant, segurament hi havia molts aspectes negatius que potser es compensen amb uns alumnes que no viuen al territori català però que tenen moltes ganes d'estudiar català. Per tant, en definitiva, que el context es pot aplicar o es pot adaptar en altres casos. Caldria fer aquest traspàs. Pensem que pot ajudar aquesta recerca que vam fer a tot el professorat que es dedica a l'ensenyament del català, sobretot per veure quin tipus d'activitat o quina tipologia d'activitat hem de fer en cada moment de la unitat didàctica, en cada fase de la unitat didàctica, quina és la finalitat i com aquest treball fa que l'alumne s'impliqui d'una manera activa per resoldre coses i utilitzant la llengua. Ens vam adonar que l'enregistrament de les dues o tres hores de classe que vam fer a l'enregistrament, les classes eren d'una manera... era un diàleg constant de resoldre coses com si passés fora de l'aula. Per tant, totes les activitats que proposaven les entomaven els alumnes d'una manera activa. Per tant, resolien aquella tasca utilitzant llengua, evidentment, però com si els haguéssim posat un repte davant seu. Per tant, totes aquestes activitats afavorien d'una manera molt gran, o sigui, molt evident, aquests espais d'interacció. O sigui, donàvem l'oportunitat i els alumnes l'aprofitàvem per crear aquests espais d'interacció. I una interacció que ens vam adonar
que no només se centrava en la comunicació, en voler dir allò que volien dir, en el significat, en voler comunicar, en fer servir la llengua, sinó que aquests espais també van crear interaccions en què els alumnes treballaven els aspectes formals de la llengua. O sigui, focalitzaven la seva atenció no només en resoldre l'activitat que els proposàvem, sinó a qüestionar-se entre ells i a resoldre, en molts casos, qüestions formals de la llengua. Era un aspecte que ens adonàvem, que passàvem quan observàvem classes, però aquí, amb el registrament i amb l'anàlisi, vam veure que era una... Fins i tot ens va sorprendre de manera molt positiva que com resolien coses gramaticals i fins i tot les deixaven en stand-by per després de quan vingui el professor i els ja demanarem confirmació. En definitiva, creiem que el nostre estudi pot ajudar d'una manera molt pràctica en el sentit que hi ha anàlisis d'exemples d'activitats de cada fase i, a més, hi ha les transcripcions, d'exemples de les transcripcions de les produccions dels alumnes mentre resolien les activitats, doncs que poden ajudar ens poden ajudar a reflexionar sobre què és ensenyar, o sigui, com ensenyar per tasques, què significa ensenyar per tasques o amb activitats que siguin significatives, i també a modificar o a corroborar el nostre procés a l'hora d'elaborar els materials i a l'hora d'elaborar unitats didàctiques amb aquest enfocament. I crec que més o menys era això. No sé si Marilisa vols afegir alguna cosa o... No, crec que has resolt i resumit molt bé la feina que vam fer, i agraeixo molt l'Albert i passo la paraula ara a la Joana i la Joana Álvarez i la Laura Stors. Bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies. I jo, si us sembla, començaré i parlaré una miqueta en nom de la Montserrat Pérez, de la Joana Álvarez, que després afegirà tot el que calgui, i jo mateixa sóc que soc la Laura Stors. A veure, vam fer un article realment que mostra una miqueta la nostra experiència a l'aula i està dividit com en 13 punts, que penso que són molt adequats per un professor potser que arriba a una nova institució i ha d'ensenyar català, s'ha de posar, no?, davant d'uns alumnes i potser necessita algunes petites eines, no?, que nosaltres, a partir d'aquesta petita entrevista, article, vam intentar deixar una miqueta clares. Són 13 punts, per tant, jo no, normalment acostumo a parlar molt, intentaré parlar poc, crear una mica d'expectativa, i qui vulgui que després desenvolupem alguns dels punts, doncs, encantades, doncs, resoldrem. En primer lloc, vam començar l'article, doncs, definint una miqueta el perfil dels nostres alumnes. Estem parlant, doncs, per exemple, que la Joana Álvarez treballa a l'Escola Oficial d'Idiomes de Drassanes, la Joana Pérez al Centre de Normalització Lingüística de Terrassa, i jo treballo al Consorci de Normalització al Centre d'Acolliment Lingüístic de Barcelona. Sí, vam definir una miqueta els perfils. Cal dir que l'Escola Oficial d'Idiomes, el perfil de l'alumnat, podem dir que és alfabetitzat, mentre que el Consorci moltes vegades rebem persones sense alfabetitzar. Després, l'origen, cal dir que és d'arreu del món. No hi ha una zona del món que no visita els centres. Per tant, què més podem dir després? Ens van fer la reflexió i ens van demanar també si quan arribaven a Catalunya els nostres alumnes coneixien la situació de bilingüisme a Catalunya i si això podia arribar a condicionar l'ensenyament o l'aprenentatge del català. Sí que és cert que alguns d'ells coneixen la situació, sobretot si venen per l'efecte crida, no? Que altres famílies, doncs, els diuen veniu a Catalunya, ja els preparen en la situació que hi ha, potser fins i tot ja els han matriculat a un curs perquè saben que serà una eina important per la integració. Sí que és cert que altres persones, doncs, no ho saben, sí? I a vegades fins i tot aquest coneixement o desconeixement pot implicar en actituds positives o negatives vers l'aprenentatge. Però tot això ja ho podríem desenvolupar en una altra sessió. Després, també vam parlar del tipus de motivacions que impliquen a l'alumnat adult a aprendre català. N'hi ha de tipus instrumental, com des de voler assolir una certificació, tant sigui per
per l'arrelament social per regularitzar la seva situació a Catalunya, com per acreditar un nivell per opositar, per millorar la feina, sí? I també en tenim de tipus integratives, és a dir, que tenen ja fills, volen integrar-se plenament a la vida escolar i social amb els seus fills, i molts d'ells doncs, per amor, no? Perquè la seva parella és catalana, doncs els ve molt de gust aprendre el català per parlar amb els sogres. Aquesta és una gran motivació i dona molt de coratge. N'hi ha moltíssimes, també podríem parlar distesament. Després també en aquest article parlem sobre el rol del docent, quin ha de ser el rol del docent davant aquest ventall tan ric, divers d'alumnes que tenim a l'aula. Doncs el que podem dir a tall de resum és que el professor ha de ser capaç de seduir l'alumne. El primer contacte que tenen en la llengua som nosaltres i què millor que amb un somriure o amb un primer contacte lingüístic amb el seu idioma. No hem d'esdevenir políglotes, ni molt menys, però crec que és un senyal de respecte d'obrir els braços i d'obrir l'interès cap a ells, potser adreçar-nos amb 3 o 4 paraules amb el seu idioma d'origen. Sempre aprendre amb un somriure és el millor que podem tenir, sobretot quan parlem, no, de gent que també està molt lluny de casa seva o que tenen llengües molt diferents a les nostres. Aleshores, és molt important. Tinguem en compte que el professor també pot ser agent actiu de canvis d'actituds. A vegades tenim gent a l'aula que potser no hi està, diguem-ne, voluntàriament per suposat, però també dins tot el seu procés de trasllat, a vegades un dol migratori, doncs a vegades estudiar català doncs pot ser una pedra a la sabata perquè potser ha d'estar 15 hores treballant, després ha d'atendre una família i moltes altres dificultats. Per tant, hem d'intentar sempre, a vegades, doncs, donar el costat més bo de nosaltres perquè trobin el caliu a l'aula i tinguin ganes d'aprendre encara més català. Important és establir un vincle, sí? És a dir, som persones, tant ells com nosaltres, importantíssim. Hem de fer el paper de guia, no tant d'instructor, sinó com de guia. Crear un bon clima a l'aula és el més important. I sobretot, fomentar l'autonomia lingüística de l'alumne, donar-li les eines. Després, dificultats lingüístiques a l'aula també destaquem en aquest apartat, doncs que n'hi ha tantes dificultats com persones i llengües hi ha a l'aula. I qui ha fet anàlisi contrastiva, com la nostra companya Elga, ho sabrà perfectament. Anàlisis d'errors ho podríem fer de totes les llengües, no? Perquè sempre sabrem on aniran a treballar. Això és molt mallorquí, els companys de Mallorca m'entendran. Van a treballar, no? En sopegar. I ja podem, doncs, com preveure on podem trobar aquesta dificultat i treballar-ho. Aleshores, jo sempre soc partidària de conèixer quantes més llengües millor per també poder gestionar una miqueta aquestes diversitats a l'aula. El més important és minimitzar aquestes barreres, és minimitzar-les. És a dir, la llengua serà l'instrument de comunicació i hem d'ensenyar, sobretot, pràctiques socials. Intentem, no, el vincle amb la comunitat, amb la cultura. A vegades és molt més important la conversa, no? És a dir, com quan som petits, no? Aprenem parlant, doncs intentem-ho així a vegades, perquè a vegades les barreres lingüístiques no només són lingüístiques, sinó culturals i gestuals, sí? Per tant, hem d'intentar, doncs, expressar amb tot el cos i entendre que comencem de zero tots. Després, un altre punt, que seria el 7, doncs les estratègies, sí? Com podem gestionar aquests grups tan heterogenis que per mi són la riquesa del món? Aquesta heterogeneïtat és la riquesa. Com ho podem fer? Doncs ells mateixos ja se gestionen a l'aula si tu has fet un bon clima. Clar, Laura, ens estàs explicant unes coses que són meravelloses, sí, però això s'aprèn fent, sí? Aleshores, és important l'estratègia, que jo dic l'estratègia del cor, no? És a dir, si ells se senten bé a l'aula, estaran bé treballant entre ells. Si es coneixen, moltes vegades el que faig jo és la primera sessió és que no obrim ni el llibre. Ens dediquem a fer dinàmiques de grup, intentem conèixer-nos, intentem saber qui serà la nova família catalana, que els dic jo, no? Aleshores, a partir d'aquí podrem treballar. És molt important. Agafar confiança lingüística, el feedback sempre constructiu, positiu i que sempre cap endavant.
Després també a l'article parlem sobre els enfocaments actuals. Per nosaltres el més important és aconseguir objectius específics i reals, sí? Humanitzar una miqueta l'educació, ensenyar una llengua per l'ús funcional, que surtin de l'aula i puguin aplicar el que han après a l'aula, que sigui real. Estructures lingüístiques contextualitzades dins d'un marc comunicatiu. Després, més cosetes. Alumnes de nivells inicials molt baixets o de poca escolarització, que també ho ha comentat la Teresa Sanz, no? A institucions penitenciàries. També en tenim moltíssims, persones que potser amb la seva llengua materna tampoc estan escolaritzats. Aleshores, el que hem d'intentar és treballar moltíssim la competència oral. Per exemple, hi ha diversos materials, com el que s'ha fet des del Consorci amb la Direcció General de Política Lingüística, que és l'EP Escolta i Parla, que ajuda moltíssim, que és en vídeo, àudio, imatge... Bé, a l'article especifiquem molts més recursos, sí? Tot acompanyat molt sempre d'imatge, vídeo, gestualitat. I després, en aquest mateix article, se'ns demana, pregunta, a veure què en pensem doncs, de l'enfocament per tasques en aquests nivells. Doncs és importantíssim sempre destacar el com més que el què, no? Com arribem a l'objectiu, no? És a dir, sobretot en aquests cursos més inicials, hem d'intentar fer com a minitasques, no? Com a petits objectius a arribar a assolir, sobretot per crear una bona expectativa a l'alumne, sí? A vegades quan ens plantegem uns objectius molt, molt, molt elevats, doncs a vegades crea una mica de frustració, però això es va aprenent amb el temps, no? I el que s'ha de saber és que sempre qualsevol seqüenciació és adaptable al tipus d'alumnat, que és el més important, sí? I després, l'últim, després si ja voleu ja presentem, ens demanen alguns petits tipus de tasques, no?, que podem desenvolupar. Doncs què millor que tot el que hem pogut aprendre a l'aula, extrapolar-lo a la societat, que és on realment s'hauran de veure amb l'ús de la llengua, i podem una tasca tan senzilla amb les persones, no, vull dir, a nivells més inicials, podem anar a la biblioteca a fer-nos el carnet, no? És a dir, són dades molt bàsiques, però que t'adones que tu ja ets capaç d'anar a un servei i fer-te'n el carnet. I això ja te dona com un estímul. Anem al mercat a comprar coses detallades? Doncs vinga, amb una llista del que compra anem a fer quatre funcions bàsiques. I estan encantadíssims. És a dir, és veure la llengua en acció, que és el que ens interessa. I, per últim, les necessitats de formació del professorat. Jo penso que fem molta recerca, s'ha de fer molta recerca i d'aquí aprenem tots, però sobretot penso que també és molt important l'observació. Entre totes les companyes vam pensar que el més important sempre és doncs, la didàctica, és l'aprendre a fer, fomentar l'observació entre docents. Sempre podem aprendre dels altres, és importantíssim. I tinguem en compte també l'essència. Hem de durar la nostra feina i tirar cap endavant. Així que moltíssimes gràcies, espero no haver-me passat el temps i qualsevol coseta després l'ampliem. La Joana i jo encantades. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots. No, jo crec que hem mantingut així el compromís del temps, perquè són les 18:01 minuts, per tant, era una hora, havíem dit, no?, que parlaríem nosaltres, i ara deixem com la paraula escrita, en aquest cas, als assistents, si els participants, si voleu preguntar alguna cosa. La Marina Casas preguntava si es podien trobar aquests articles aquí i també al xat. Us he deixat l'enllaç per si voleu entrar i baixar-los i llegir-los amb més calma. No sé si hi haurà més preguntes o comentari que voleu fer a algun dels autors que són aquí. Jo potser voldria intervenir si ningú del públic vol fer alguna pregunta abans. Sí. Sí? Bé, és una pregunta una mica general,
tant l'Elga com la Maria del Mar s'han referit a la importància de tenir en compte la distància tipològica que existeix entre el català i les llengües inicials dels estudiants, dels aprenents, no? Jo no ho sé del cert, però suposo que la majoria d'intervencions didàctiques no s'acostuma a tenir tant en compte, no, aquesta qüestió, és a dir, les llengües que es parlen a l'aula, perquè de vegades potser no es demana explícitament això als estudiants, i m'agradaria saber el que pensen tant els investigadors aquí presents com els professors de català com a segona llengua sobre la viabilitat d'integrar aquest aspecte en la intervenció directa a l'aula. Penso això perquè ahir, per exemple, i així explico una anècdota, estudio un irlandès i la classe dura 3 hores i durant 1 hora vam estar fent un exercici sobre la distinció entre conèixer i saber, val? Que en català existeix i diríem que... I en irlandès també existeix i diríem que l'estructura és paral·lela o la funció de l'ús d'aquests dos verbs és la mateixa tant en català com en irlandès, però no ho és en anglès, en què només tens el verb to know, veritat. Per tant, jo crec que l'exercici sortia molt bé a tothom perquè estava plantejat des d'aquesta perspectiva més anglocèntrica, no? És una anècdota molt, molt petita, no? Però suposo que es pot extrapolar a molts altres casos, no? No sé si a algú li interessa explicar alguna cosa sobre això, sobre el que pensa. No sé, la Maria del Mar o la mateixa Elga que tu, Francesc, has anomenat. Clar. No sé si voleu dir alguna cosa o algú dels altres. Jo penso que això, o sigui, en certa manera... Hi ha certs tipus de qüestions, com el que deia, no? Certs tipus d'errors que sí que es poden, o fenòmens, no? Que sí que, en els quals sí que val la pena, penso, tenir en compte aquesta distància, no? Sobretot això és factible quan l'alumnat és bastant homogeni, per dir-ho d'una manera, no? O com en el cas del català, per exemple, que ens podem trobar en els contextos que, per exemple, la majoria tenen bon domini del castellà. Doncs llavors sí que es pot plantejar, no? des d'aquesta perspectiva. Crec que, sí, i sense ser gran coneixedor, perquè realment no he impartit mai classes en escoles oficials ni en centres de normalització lingüística de dins del domini lingüístic, no? Clar, en aquests contextos hi ha una gran diversitat tipològica de llengües. No sé, sí que potser hi ha cursos específics per parlants d'una llengua concreta, però no sempre, no? Això, per tant, ho veig potser menys factible. També depèn del nombre d'alumnes que tinguem, no? Si tenim 5 alumnes, doncs potser sí que ens podem adaptar a les diferents L1, si no, no. Clar, en el cas d'estudiants de l'exterior, per exemple, sí que penso que val la pena, doncs, tenir-ho en consideració. Si tu tens un alumnat que és anglòfon, doncs sí que has de tenir en compte, doncs, les convencions de l'anglès per fer-hi més èmfasi, no? O si l'alumnat és, doncs, de llengua primera txeca, doncs també val la pena fer-hi èmfasi. Dit això, també com de fet dic a l'article i com de fet han constatat aquí també Llorenç, potser pot parlar una mica, no? Sí que és veritat que hi ha fenòmens que no depenen de la primera llengua, no? Que són més genèrics, sobretot en qüestions, per exemple, en qüestions de l'adquisició de l'aspecte, no? O d'altres fenòmens morfosintàctics. Per tant, aquí doncs no cal, no, tenir en compte això, però sí que penso que és interessant tenir en compte la recerca feta sobre aquest tema, no? Per poder pautar bé els passos d'adquisició. Clar, aquest exercici, per exemple, per tu potser era absurd, no? També depèn del nombre de persones que hi hagués a l'aula amb altres llengües, no? Vull dir, a mi també em va passar diverses vegades en el cas del txec, per exemple, ens feien molt d'èmfasi en el sistema d'expressió de les hores, que resulta, perquè es distingeix de la resta de llengües eslaves i és pràcticament calcat el del català, curiosament, no? Llavors, clar, ells anaven dient que era molt difícil i clar, jo pensava, realment, per mi això és molt fàcil, no? I quan jo feia classe als alumnes txecs, doncs precisament era una cosa que deia, mireu, el sistema és bastant semblant, no? I perdona, no sé, aquí em sembla que hi havia el Jerzy i potser dic una gran rocada, però diria que,
que és així, si no recordo malament, no? I sembla que la competència en txec encara és vàlida. Gràcies. Bé, hi ha un comentari d'Elisabel Turull al respecte d'això. Diu, respecte a l'italià hi ha aquest problema perquè els materials es focalitzen sobre el castellà i els exàmens de certificat també, no? No sé si algú vol comentar aquest comentari. O, clar, perquè fins ara hem parlat de la distància, no? De llengües molt distants tipològicament i, en canvi, en aquest cas és justament un cas de llengües molt properes, no? I que, per tant, molts cops doncs, ens ajuda, però d'altres cops pot ser contraproduent, no? aquesta similitud. I ho dic com a aprenent, també, no? Sent jo italiana que ha après el català. Hi ha també un altre comentari i pregunta de l'Ares Llop i diu, ens agraeix la presentació i diu, però penso que seria molt interessant tenir alguna eina, espai per compartir i recopilar la recerca sobre adquisició, ensenyament del català com a llengua addicional a la didacteca, per exemple. Aquesta és la primera i aquí deixo la paraula a les responsables de la didacteca de Cercle. I en aquest sentit, Llorenç, com a Joan, vas detectar altres necessitats, peticions específiques per part de la comunitat de docent per aconseguir aquest diàleg de Cercle-Aula? Us deixo la paraula a vosaltres i després, Llorenç, si vols, pots continuar directament, ja que tens la mà aixecada amb el teu comentari. Llorenç, parla tu primer, que tenies la mà aixecada, no? Sí, en tot cas, volia fer un comentari sobre això de la primera llengua que ha dit el Francesc, ho ajuntaré amb la pregunta de l'Ares. Sobre aquest tema de la primera llengua, jo crec que és interessant incorporar-la dins de l'aula perquè, doncs, és evident que els aprenents, ens agradi o no ens agradi, ho vulguem o no ho vulguem, pensen en la seva primera llengua. Jo mateix vaig fer un estudi per veure les estratègies que feien servir els aprenents a l'hora de triar entre un imperfet i un passat perifràstic, d'acord? I amb protocols per recordar, no, què estaves pensant quan vas triar aquesta forma, la més freqüent era la primera llengua, no? Que no ha de sorprendre ningú, però com sabem en el món d'adquisició de segones llengües s'ha deixat molt davant de la primera llengua per mirar altres factors, no? Però per mi va ser un bany de realisme en aquest estudi veure que els aprenents em miraven voler dir què vols que pensi? La meva llengua, no? Hi havia altres coses també, però sortia molt el tema de la primera llengua. Per tant, això hi és, ens agradi o no ens agradi. De fet, i és tant que tu mateix vas ser víctima d'això, perquè el llibre estava pensat per uns aprenents de primera llengua anglesa, és a dir, havien pensat en la seva primera llengua, de fet, no? Volien acostar-se segurament a això. El que passa és que com que aquest llibre es feia servir en persones que no tenen l'anglès com a primera llengua, doncs no va acabar de funcionar. Jo, pels que em coneixeu, ja sabeu que no sóc gaire amant dels contrastos amb la primera llengua, sobretot en aspectes de formació de docents. Per què? Perquè la primera llengua és una cosa molt evident que veiem, que sentim i que oculta sovint o tapa moltes altres influències en el desenvolupament de la interllengua dels aprenents. Per tant, jo crec que, sobretot en persones que s'estan formant per ser docents de català com a primera llengua, va bé, evidentment, doncs, fomentar la reflexió metalingüística, les comparacions entre llengües, però hem de reconèixer que de manera intuïtiva, podríem dir perquè és molt poc marcada aquesta opció, és el primer que solen dir els docents, això. Quan tu els demanes per què creus que aquest alumne ha fet aquest error, el primer que diuen, el primer que fan és una anàlisi contrastiva. I si els funciona, et diran, és per influència de la seva primera llengua. Quan en realitat això no és sempre així, perquè potser el desenvolupament de la interllengua coincideix d'una manera universal amb l'opció de la primera llengua. Aquest és el gran problema, no? Llavors, per mi, a l'hora de formar docents, està bé posar la influència de la primera llengua, perquè és evident, però també cal reforçar molt la idea que la influència de la primera llengua, ja ho sabem, és molt selectiva. No és tota la primera llengua que s'aboca, sinó que tots ho hem vist, hi ha coses de la primera llengua que sí que tenen una influència molt gran i altres no.
Per tant, jo crec que cal matisar una mica, no és sol tot o res amb el tema de primera llengua. I sobre el que demanava l'Ares en el qüestionari que jo he comentat avui, per desgràcia no hi havia gaires propostes de crear aquests ponts i segurament que això era culpa de l'enquesta en si mateixa. Era un qüestionari molt llarg i aquesta pregunta sobre la rellevància de la recerca o la influència de la recerca venia al final. Jo crec que els participants estaven una miqueta cansats de contestar moltes preguntes i al final es demanava això. Ja van escriure bastant, 76 persones van fer comentaris, però no hi havia gaires propostes de s'hauria de fer més això, s'hauria de fer més allò, etc etc. Sí que hi havia interès perquè jo els demanava t'interessaria rebre resultats o coses d'aquest tipus i molta gent deia sí, tot i que hi havia que deien que no. I com ja he dit, les respostes no estaven gaire centrades en la recerca en si, sinó molt més en aspectes metodològics, cosa que em fa pensar que potser molts dels docents que van contestar aquesta enquesta no tenien gaire familiaritat amb la recerca i alguns ho admetien, altres doncs, no ho admetien, però tornant a la pregunta de l'Ares, no hi havia gaires exemples de com vestir aquests ponts entre recerca i pràctica. Gràcies. No sé si voleu dir alguna cosa de la didacteca, que era la segona part de la intervenció sí. d'Ares. Jo anava a comentar això, el tema de la didacteca. És una, de fet, ha estat objecte de debat si incorporar qüestions de recerca a la didacteca o no. Jo personalment no en soc partidària. No perquè no vulgui establir ponts entre la recerca i la docència, al contrari, penso que se n'han d'establir, encara que fins i tot si no és una, diríem, petició express de la majoria de docents, no? Però penso que sí, perquè també doncs, té sentit que la recerca en adquisició de segones llengües tingui algunes conseqüències sobre l'ensenyament d'aquesta i l'aprenentatge d'aquestes llengües, no? Però perquè penso que la didacteca està molt orientada a una finalitat concreta, que és compartir materials didàctics. No? Aleshores, seria difícil, des del punt de vista mecànic, de la base de dades d'organització dels materials, afegir, diríem, tot un altre formulari per etiquetar adequadament i classificar adequadament tots els productes de recerca. No? Aleshores, trobo que seria interessant crear un altre espai, fins i tot vincular-lo, no? Posar un enllaç allà a la didacteca, però que portés a un altre espai, un tipus WordPress, també vinculat a la pàgina de Cercle o alguna altra cosa, per recollir tots aquests materials. És a dir, estic molt d'acord que sí que seria molt interessant tenir com un espai per poder llegir i per poder trobar articles de recerca per facilitar la tasca, no? Els qui ens volem dedicar a aquestes qüestions, però penso que no és la didacteca l'espai més adequat per fer-ho. Però això és la meva opinió personal, eh? Vull dir, de fet estem debatent, eh? No sé, Joana, si en vols parlar. No, jo també estic d'acord amb l'Ela, és a dir, que potser confondria, no? I potser s'ha de buscar un altre espai per fer-ho. No? Després, la Marilis ara està pensant en ahir, no? Que en el grup aquest que hi ha de sobre el català, els usos del català i la didàctica, de millorar, doncs és una de les coses que ens hem plantejat, no? Com els recursos, facilitar recursos també de recerca, etc., als docents o a les persones interessades. Però això, la didacteca ja costa molt i no sé si seria pitjor el remei que la malaltia. No sé. Molt bé, moltes gràcies a l'Elga i a la Joana. Llorenç, que has aixecat la mà. No, només volia afegir aquest tema d'això de la didacteca. Jo crec que és una discussió interessant, que és com donar accés a la recerca als docents o a les persones interessades. Jo crec que en la bibliografia això surt bastant, no? Els problemes que tenen els docents a l'hora d'integrar o no la recerca.
I moltes vegades apareixen el problema 1 d'accés. És evident que la recerca avui en dia es publica en plataformes de pagament a les quals tenen accés sobretot els universitaris, però no molt, no els docents, per exemple, que no són fora de la universitat. Però després també hi ha un problema sovint de comprensió, és a dir, que no n'hi ha prou a donar accés a la recerca, sinó que molts docents o moltes persones que es dediquen a la pràctica, fins i tot quan hi tenen accés, no poden comprendre aquests estudis perquè són massa complexos. Per això haureu vist, molts de vosaltres segurament, que hi ha moltes revistes d'investigació que obliguen els autors a posar una primera pàgina que sigui accessible per persones que no són expertes. Això ho fan doncs, Language Learning, Modern Language Journal, ara, etc. I és una primera pàgina on un dels punts principals i la rellevància, sobretot per a docents o per públic en general, i això està molt bé, no? Perquè dona aquest accés, però també a la comprensibilitat d'aquests textos que a vegades tots sabem són bastant complexos. Elga? No, simplement volia dir que sí que estic d'acord amb això que deia en Llorenç i que potser també seria interessant doncs, acompanyar de vegades alguns dels articles aquests que si es crea aquesta plataforma, no? Acompanyar aquests articles amb potser fins i tot algun tipus d'explicació o algun tipus de facilitació als docents del que s'hi explica. Però clar, això ja seria molt més complex i bé, com tots sabem, doncs, els membres de Cercle Didacteca i totes aquestes coses, també tenim, vull dir, per aquestes persones el dia també té 24 hores. No? Llavors, bé. No, i una altra cosa que també volia comentar és que també en aquest sentit poden ser interessants grups de lectura com precisament el que han engegat en Llorenç i l'Ares, no? En què diverses persones comparteixen o en què es comparteixen i es digereixen articles de recerca sobre, en aquest cas, qüestions concretes de gramàtica, no? Però potser també seria interessant una iniciativa en aquest sentit per la recerca de l'adquisició del català com a llengua addicional. Sí, també en aquesta discussió volia afegir que hi ha també revistes com aquestes on hem publicat nosaltres que estan dirigides, diguem, a investigadors però també a professorat. De fet, es presenten experiències didàctiques i també, diguem, els articles tenen una aportació o fa més explícita l'aportació a allò que és la didàctica, no? A l'aplicació a l'aula de les recerques. Per tant, es podria doncs, també intentar que hi hagi més produccions científiques en aquest sentit, no? amb revistes que estan dirigides no només a investigadors, sinó també a persones que estan treballant a l'aula directament. I també, almenys des del meu grup de recerca, hem estat com intentant fer una sèrie de seminaris per explicar com trobar respostes o com entendre, no? la recerca, però centrant-se no tant en els resultats, sinó en les explicacions que es donen als articles sobre les activitats que s'han fet, que es van fer en una determinada seqüència didàctica, transformar-les en activitat d'aula, no? Tenint en compte que l'evidència científica que s'aporta és que són tècniques o activitats que funcionen, no? Per tant, es podria també pensar en un format de recerca en aquest sentit. Maria del Mar, i després llegeixo una pregunta que ha arribat, un comentari que ha arribat. Sí, molt ràpidament, perquè de fet simplement confirmar una cosa que comentava en Llorenç, no? que pot ser, a part de recursos, que és evident que també hi ha de ser, està bé també tenir espais, no? Com això que també comentaves, Marilisa, no? De seminaris, allà on hi pugui haver aquesta trobada, però fins i tot aquesta col·laboració, no? Vull dir, fer recerques conjuntes entre investigadors i docents. Jo crec que això és molt interessant, no?
I en aquest sentit volia parlar també de l'IRIA, no? L'Institut de Recerca i Innovació Educativa d'aquí de les Illes Balears, que sé segur que en el continent hi ha un institut semblant, que una vegada a l'any organitza aquestes jornades que justament pretén ser un punt de trobada entre grup de recerca de la universitat i docents de secundària, de primària, amb la idea que puguin col·laborar i crear, no, aquestes sinergies, no, que puguin permetre això, fer recerca i des de la perspectiva del docent, de la persona que ha d'implementar després aquests resultats, no, però també des de la perspectiva de l'investigador. No? En aquest sentit, hi ha també espais, no? O propostes de recerca que inclouen directament els docents, encara que és també més pensat per mestres de primària i professors de secundària, no, sobretot per mestres de primària, no? Els projectes ARMIF de la GAUR, o col·laboracions de docents de secundària que, per exemple, poden intervenir, poden decidir passar part de la seva jornada laboral a la universitat i participar, per tant, en els projectes de recerca, si ho volen, no? En canvi, pel que fa als adults, aquest és un espai que faltaria i podríem, doncs, si aquesta veiem que és una necessitat, podríem començar a pensar, no?, de trobar uns espais o obrir nosaltres uns espais. Llegeixo el comentari de la Marina Casas i diu: segons la meva experiència al Consorci, hi ha moltes formacions sobre com fer classes en línia, temes d'oralitat, posició corporal i estrès, però no de recerca. Potser es podria proposar fer formació als professors, al Consorci i altres centres d'ensenyament de català sobre estudis concrets que proposen aplicacions directes a l'aula, com els que s'han presentat aquí o potser se n'han fet i jo ho desconec, no? Per tant, també, diguem, no?, aquesta necessitat que estem comentant també es veu des de més perspectives i punts de partida. Albert? Sí, amb això que tu deies, Joana, tu deus saber millor, però sé que a l'Escola Oficial d'Idiomes havien fet recerca-acció amb la Udu i la Àngela Carretera. No sé sí, si encara. L'Udu Esteve, sí, la Duna, sí. Sí, s'acabava allà, però vull dir que era una proposta que molts professors, amb la feina, com deia l'Elga, amb la feina que tenim i que només tenim 24 hores, s'engrescaven a fer-ho. O sigui, era molt sorprenent com molts professors tenen ganes de fer recerca si al darrere hi ha algú de recerca, com té l'home de la marca, que connecti aquests dos nuclis per tirar endavant. Vull dir que l'experiència hi era i no sé com acabaven els treballs, si bé acabaven amb presentacions amb els altres professors i ja està, però que es podria traslladar amb una altra plataforma, amb una altra... Aquest grup encara és bastant actiu, eh? Vull dir, sí? Hi ha gent de de bastants centres i bastants idiomes, i no només d'escoles oficials, sinó sí, també d'universitats. D'universitats. I de fet, participen en bastants congressos i això, però sí que és una... no només a la ZEUI, jo veig com a representant de junta de directors de nivell de tots els nivells educatius, que és una de les qüestions que també preocupa el professorat de primària i secundària. El fet aquest que no es basteixin ponts entre universitat, no?, acadèmic i diríem primària i secundària, no?, també per això, doncs perquè diríem moltes vegades les tasques del dia a dia es mengen certs espais que hi hauria d'haver per fer, per enriquir-se mútuament, no?, i com s'hauria de vehicular. Això és una de les coses que preocupen, jo crec, en general, no? Perquè sembla que quan ve gent, diríem, a fer recerca, després potser doncs, els professors, sobretot el que deia la Marilisa, no?, de secundària, no veuen després com fer la transferència a l'aula, no? Encara que la gent que ve a fer recerca té molt d'interès després doncs, de fer un retorn, eh? Aquests professors no acaben de veure després com aplicar-ho, no?, o quin benefici. Llavors, costa bastant. I jo crec que és una de les coses en què s'ha d'incidir, bastir aquests punts. I no només
és a dir, amb ensenyaments, o sigui, ensenyaments del mateix nivell educatiu, sinó també entre ensenyaments de diversos nivells educatius, perquè moltes vegades tampoc no hi ha ponts i caldria fer-ho, no? O sigui, lectors, escoles oficials, consorcis, etc. Seria molt, molt útil. Com que veig que és un tema que ens està preocupant molt, us he posat una... Aquí sembla que sigui autopublicitat, però no és així, però és que en aquesta mateixa revista, en el primer volum d'aquest any, hi ha justament una conversa entre tres mestres i professors de primària i secundària, però que parlen justament sobre aquesta necessitat de crear ponts, per si voleu fer una ullada, us he posat allà l'enllaç. Llorenç? No, jo només volia recollir una cosa que ha dit la Marina, que m'ha semblat que és molt interessant, i bé, potser l'he interpretat a la meva manera. Quan la Marina diu, es fa molta... hi ha molta formació, no? I ella destaca i diu temes d'oralitat, posició corporal i estrès, fer classes en línia. I jo crec que a vegades un problema de les formacions que fem és que són massa generals, és com això que diu la Marina, no? Parlem de formació en gestió d'aula, però gestió d'aula, vull dir, hi ha mil facetes de la gestió d'aula. Per això jo soc molt partidari, m'escombrant cap a casa, d'agafar un tema o un punt i veure què ha dit la recerca sobre aquell punt i aquell tema. Per això jo soc, bueno, en el meu cas és els passats, que també es pot focalitzar molt més, no? Però de fet el mateix Rod Ellis, que és una persona que ha parlat molt d'aquest tema, ell parla de les diferents possibilitats de col·laboració entre recerca i pràctica, i ell la que defensa, de fet, és la que estava comentant jo, que és dir... els teòrics, els que fan recerca, doncs no han de parlar de la seva teoria i després intentar aplicar. Això és l'aplicacionista, és la posició aplicacionista molt del segle passat, no? El que han de fer els investigadors és demanar als profes quin problema tenen i aquest problema ha de ser com més concret millor. En el meu cas, el problema és la distinció entre imperfect i passat perifràstic i perfect. Ja està, no? I llavors... s'ha d'abordar aquest tema molt concret des del punt de vista de la recerca. I jo crec que nosaltres encara tendim, jo també, a organitzar sessions de formació que acaben sent coses molt... que són interessants, però són massa generals i no acaben atacant el tema concret, d'acord? Llavors jo crec que una manera d'establir aquests ponts és fer això, no? És demanar als profes que siguin com més precisos millor a l'hora d'explicar el tema, que no diguin, per exemple, participació de l'alumnat. Això és massa general, això no es pot resoldre, d'acord? O tinc molts nivells a la meva aula, això no es pot resoldre. S'ha d'anar a detectar problemes molt concrets i després anar enrere, buscar què ha dit la recerca. I no al revés, com moltes vegades s'intenta fer. Moltes gràcies, Llorenç. Algun comentari més? Queden alguns minuts. Elga? De fet, ràpid, que això que deia Llorenç, vull dir que és molt cert i de fet, si sí, entenem la lingüística aplicada, no? com utilitzar el que sabem de la llengua i sobre, de la llengua, de l'ús de la llengua per resoldre problemes pràctics, no? De la societat, és evident que cal partir del problema i no d'estudis fets de manera molt, molt, molt generalista, no? Però ja està, només era un comentari que precisament, no? si aquest tipus de recerca s'ha de marcar en la lingüística aplicada, vull dir, això que ha dit en Llorenç, doncs té tot el sentit del món. Molt bé, gràcies. Per tant, aquí crec que podem tancar aquesta sessió, però podríem gairebé obrir-ne una altra, no? I és a dir, convidar els docents que enviïn com unes necessitats i uns neguits que tenen, de manera que es pugui, diguem, crear uns ponts també en l'altre sentit, no? Que sigui un pont... que va i ve, no? Que hi ha un en un sentit i a l'altre. La recerca cap a l'aula, però sobretot de l'aula cap a la recerca. I en tot cas, res, només volia afegir
que quan demanem al professorat, doncs això, primer això que deia en Llorenç, no? A vegades també nosaltres tampoc no ho demanem, potser d'una manera molt clara, quan demanem quines necessitats formatives tenen, quins aspectes els agradaria que poguessin treballar, per exemple, a les jornades que organitzem a l'estiu o amb altres formacions, moltes vegades són temes molt generals, també, i vull dir que, si fossin potser coses més concretes, doncs potser podríem abordar-les des del punt de vista que heu dit vosaltres, eh? Per tant, doncs, ha estat molt bé aquesta observació que has fet Llorenç, perquè és que a vegades si es tracten temes molt, molt generals, doncs en unes sessions d'una hora i una hora i mitja es poden tractar molt poques coses sobre aquell tema. Jo, en tot cas, no sé si no hi ha més intervencions, també us volia donar les gràcies a tothom per haver participat, eh? I ha estat realment molt interessant. Hem pres bona nota de moltes coses que s'han dit i no ho sé, Marilisa, si vols cloure tu la sessió. Sí, gràcies, Llorenç. Jo dono les gràcies a tots els companys que han treballat molt perquè ha estat superintensiu, no? El treball de redacció i de revisió dels textos. Hem passat uns quants mesos treballant molt tothom i tots junts, però jo estic molt contenta del resultat i molt contenta d'aquesta presentació. Us agraeixo moltíssim a vosaltres, de l'Institut Ramon Llull, per haver donat aquest espai de conversa realment amb els docents, i agraeixo molt la participació a tots els docents que han estat aquí amb nosaltres avui, i esperem que aquest no sigui només una ocasió única, sinó que hi hagi més possibilitats de crear aquests ponts i aquests vincles. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu a tothom. Adéu a tothom. Adéu a tothom.